No gràcies és un joc de cartes per a 3 a 5 jugadors en el que els jugadors haurem de pujar per aconseguir unes cartes que tenen uns números. L'objectiu del joc és aconseguir les cartes més baixes possibles, és a dir, com menys punts tinguem, millor. La mecànica del joc és molt senzilla. Els jugadors no tenen una mà de cartes, sinó que totes les cartes estan al mig de la taula i en el torn de cada jugador es treu una carta de la baralla. En aquell moment el jugador que li toca ha d'escollir si vol quedar-se amb aquella carta o si vol passar. Per passar ha de posar una d'aquestes fitxes vermelles. Cada jugador té unes quantes fitxes vermelles, d'acord? Són limitades, i la posa per indicar que passa. I així li toca al jugador de la seva esquerra decidir si s'emporta la carta o no. Què fan aquestes fitxes vermelles? Les fitxes vermelles al final de la partida restaran punts. És a dir, com més en tinguem, menys punts tindrem i per tant millor. Sí, com que nosaltres volem tenir la menor quantitat de punts possibles, les fitxes vermelles ens servirà per reduir el valor de punts de les cartes que tenim. Les cartes van del 3 al 35. Naturalment els jugadors intentaran no agafar les cartes més altes, però hi ha un petit truc en aquest joc, i és que si nosaltres aconseguim agafar cartes consecutives, al final de la partida només es tindrà en compte el valor de la carta més baixa. Per tant, en aquest cas, a mi em comptaria el 31, però no em comptaria ni el 32 ni el 33. De la mateixa manera, aquí em comptaria el 19, però no em comptaria el 20. En canvi, aquí em comptarien tant el 10 com el 8, perquè no són consecutives, em faltaria el 9. Clar, aquest joc convida, una mica semblant al dòmino, a haver de calcular, memoritzar i pensar quines cartes poden quedar en joc encara i quines no. Però, abans de començar la partida, es retiren unes quantes cartes del joc. Per tant, sempre hi haurà un factor d'atzar i un factor de risc a l'hora de pensar quines cartes poden quedar. Jo podria dir, per exemple, si jo tingués aquí el 10, podria dir, bueno, tinc el 10, tinc el 8, si ara em surt el 9, jo puc posar el 9 aquí dintre, d'aquesta manera em salvo de que em compti el 10. Però, al principi el 9 no ha sortit encara a la baralla, però potser quan surt se l'emporta una altra persona o potser resulta que s'ha quedat descartat des del principi i que per tant el 9 no entrarà en aquesta partida. D'aquesta manera, a l'hora de fer sèries, també assumeixes un cert risc. Pot passar que quan es juguen cartes superaltes, com un 33, la gent comenci a passar i al final hi hagi tantes fitxes damunt de la carta que compensi en portar-te-la. Perquè a més el fet de tenir moltes fitxes a la mà et donarà joc a les següents rondes. Perquè si et quedes sense fitxes, l'única cosa que aconseguiràs serà que t'hauràs de quedar la carta que surti en el teu torn si no tens una fitxa per passar. És un joc super ràpid, les partides duren 5 minuts. És un d'aquells jocs que es tracta de jugar-hi durant una estona o anar a un número determinat de partides i anar sumant els resultats. Es va apuntant en un paper i es van sumant els resultats i al cap de 20 partides o una hora o el que sigui de joc, doncs qui tingui menys punts guanya, perquè les partides són super ràpides. És un concepte molt senzill, però funciona molt bé. Jo hi he jugat moltes vegades amb 4 persones i la veritat és que el joc és molt divertit, és molt àgil, és com jugar a la brisca o algun joc així, però amb una mínima estratègia, una certa estratègia i al mateix temps aquest aspecte de risc, de aviam si vaig agafar una carta alta per després fer una sèrie o intento eludir les cartes altes però llavors em quedo sense monedes, etc. Molt bé, doncs aquest ha estat el joc de cartes. No gràcies.